Innovació és creativitat, és talent, és canvi, és compromís amb l'objectiu de millorar els serveis de l'Administració de la Generalitat de Catalunya per a la ciutadania. Innovació és el que mou Innogent. Som un grup de treball dedicat a definir l'estratègia d'innovació de l'Administració en representants de tots els departaments que actuen com agents connectors entre l'estratègia d'innovació i la realitat departamental. Innovem des de la col·laboració i l'intercanvi d'idees, d'opinions i aportacions, independentment del rol o posició en l'organització. Estructurem les nostres actuacions entorn a tres eixos fonamentals: el sistema, les persones i els processos. Dissenyem accions per al foment d'ecosistemes d'innovació, els valors, la configuració dels espais de treball, les fórmules organitzatives o la tecnologia són clau a l'hora de definir entorns d'innovació. Definim actuacions que incideixen en nous estils de lideratge i rols de comandament i impulsem projectes de recursos humans orientats a potenciar la visibilització i el reconeixement a les persones que treballen a l'organització. Treballem amb l'exploració, aplicació i el foment de l'ús de metodologies del coneixement i de la innovació. El canal Innovació, la plataforma eCatalunya i les accions formatives són instruments per avançar cap a una organització més innovadora. Alguns dels nostres productes estan ja a l'abast de tothom. És el cas de la Innoteca. Descobreix-la! La Innoteca és un dels productes clau promoguts per Innogent. Amb aquesta iniciativa volem fer difusió de les pràctiques que incorporen elements innovadors i reconèixer el compromís de les persones que hi participen. Coneixes alguna pràctica innovadora en el funcionament de l'administració pública? La Innoteca s'actualitza constantment. El teu talent, les teves idees i les teves propostes faran més gran aquest projecte. Perquè creiem en la innovació, creiem en la millora, comptem amb tu.